Bé, bon vespre a tots. Si vos pareix, són les 7 i 8 minuts de dia 21 de desembre. Llavors ja van iniciar ara el pla extraordinari convocat per tractar dues iniciatives presentades per PSOE. Nosaltres, una d'elles, en el compliment de la relació de deutes pendents que té l'Ajuntament en el Consell de Mallorca i el Govern de les Illes Balears, i la segona referent a una reprovació a la figura que parla, en aquest cas meva, per un tema d'una subvenció de la Fundació Illes Park sobre instal·lacions esportives. Dites aquestes paraules, passant al punt número 1 de l'ordre del dia, i a Sant Esporin del Partit Socialista, si val per tenir la paraula el seu portaveu, el senyor Enric Socias. Sí, molt bona tarda, senyor Balda. Gràcies. El primer de tot és donar-li l'enhorabona per nou president de l'Estat que tenim, el senyor Rajoy, que va ser investit president ahir a hora baixa en majoria absoluta, i desitjant-li tota la sort del món perquè les coses vagin millor. També faig meva les paraules del nostre portaveu en el Congrés, diguent la nostra col·laboració, i també que estarem a la guait de tot allò que no ens agradi per intentar arribar a un consens i sortir aviat d'aquesta crisi conjuntural que estem. Dit això, vam presentar aquest plan extraordinari dia 30 de novembre, senyor Balda. Avui estem a dia 21 de desembre, han passat 21 dies, s'hagués pogut fer fa 10 dies, s'hagués pogut fer fa 14, i vostè ha trobat oportú fer-ho de la dia, que són els 15 dies que hi ha que marca la llei. Si mateix avui en fa 7, senyor Balda Prats. Ha trobat oportú fer-ho avui, perquè nosaltres també, demanant que per l'interventor se faci banda dia 31 de desembre, però també perquè se cobràs. Però estic segur que si la moció surt aprovada, que és el que desitgem, vostè tindrà la diligència de fer-li arribar en el president del govern aquest acord perquè faci efectiva el que se mateixa se demana. I el que se demana és una cosa òbvia, no? Vull dir que atès el retard manifest del pagament efectuat per part del govern de les Illes Balears i del Consell de Mallorca, respecte en aquest cas a l'Ajuntament de la Pobla, atès que vostè i tots tenim un interès per poder pagar en mesura de la possible dels proveïdors, atès que el deute del govern de les Illes Balears i del Consell de Mallorca i l'Ajuntament de la Pobla, parlant de les partides més grans, pot estar a més d'1.400.000 euros, segons documentació que vostè me va entregar de l'interventor. Poden dir que hi ha la llei de barris que hi ha més de 600.000 euros executats i no cobrats, 174.000 euros dels fons, que tampoc estan cobrats, 176.000 euros del centre de dia, que tampoc estan cobrats, 124.000 euros del pla de prestacions bàsiques de serveis socials, que tampoc estan cobrats, 80.300 d'immigració, de la Conselleria d'Afers Socials, que tampoc estan cobrats, 132.000 euros del pla d'obres i serveis del Consell, que tampoc estan cobrats. Això per parlar de les partides més importants. Atès que la resolució no són per complir-les i no per ignorar-les, faltant clarament el govern i el Consell els principis més elementals de respecte institucional. I nosaltres entenem que aquí hi ha hagut una deixadesa, senyor Balda, i una certa connivencia en el seu govern, perquè vostè no se posa les piles en aquest sentit. Quan des de Palma ve qualque, després també en parlarem, qualque resolució que no és bona per l'Ajuntament de la Pobla, vostè en això no ho comenta, no? Simplement intenta amagar per aquest corporativisme de partit, que jo el que més li reproig és que vostè es balla de la Pobla, no ha de tenir en compte el que fa el govern ni el Consell, a defensar els nostres interessos. Però per això, d'una manera justa, creiem, que en una reivindicació justa, i valgui la redundància innecessària, sol·licitem que aquest pla d'acord que el govern de les Illes Balears l'abonament
l'abonament abans del 31 de desembre de 2011 de tots els pagaments pendents segons relació que s'ha d'adjuntar amb un informe d'intervenció. No? L'intervenció molt detallarà amb exactitud perquè se fan les partides grosses i n'hi ha de petites que també s'han perdudes. I així mateix també hi estan el Consell Insular de Mallorca, l'abonament abans del 31 de desembre del 2011, com dic, informada pel senyor interventor. Amb aquestes condicions, evidentment, vostè podria disposar d'un milió i mig d'euros de caixa abans d'acabar l'any i podria fer content i justícia a molts proveedors que els davant d'on ve. Perquè, per exemple, els 174 milions d'euros de Fons de Cooperació Local no són finalistes, vostè els pot emplear per la que vulgui. El d'on ve de centre de dia, 175 milions d'euros, l'Ajuntament ja els ha adelantat, per tant, vostè els disposaria de tesoreria. Igualment ja ha adelantat els 124 milions d'euros del pla de prestació bàsiques, perquè ja ha pagat el personal i tots els serveis, i igualment les empreses que han executat dels barris ho podria fer. I ja que l'altre dia va venir en el tema de la modificació dels convenis de les obres del poli esportiu, també podria pagar 132 milions d'euros en aquesta empresa que vostè va venir bé a Canviaró. Per tant, sense més preàmbuls, creiem que és de justícia. Cada administració ha d'estar en el seu lloc, cada una ha de defensar els seus àmbits i m'agradaria que tingués un suport de tots els membres d'aquest consistori. Moltes gràcies. Sí, gràcies, senyor Socias. Senyora Vidal. Bon vespre a tots, gràcies, senyora Vidal. Nosaltres donarem suport a aquesta moció que ha presentat el PSOE. El mateix argumentari que ha donat el Lluís, perquè tots aquests topers, si ha de morfes en arribar, el banc ho podríem pagar part de deute que nosaltres tenim. M'interessa tot el que ha dit el Lluís i li donarem suport a aquesta moció. Gràcies, senyor Bo. Sí, moltes gràcies. Sí, nosaltres també. Nosaltres vam signar la moció i, per tant, no seria coherent firmar, votar en contra. Per tant, subscrivim tots els paràgrafs d'aquesta moció i les paraules de representant del PSOE. Esperant que el Partit Popular s'adreci en aquesta proposta per el bé del poble, som del bé que pertanyen en el poble i que no arriben. Jo suposo que volem esperar que el Partit Popular se pronunciï abans de fer la segona intervenció. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Senyor Comas. Moltes gràcies, senyor Valda. Bon vespre a tothom. Que no podria ser d'altra manera, nosaltres hem de recolzar aquesta iniciativa que ha tingut el Partit Socialista i l'hem de recolzar per un motiu molt, molt primordial. Durant aquests 6 mesos de govern del Partit Popular pues han sortit bastantes notícies que sobretot, i en part és veritat, del deute que l'Ajuntament té en els proveïdors. I nosaltres, que la legislatura passada governàvem, sempre han dit que era per que devien tot més en els proveïdors, no ens hem amagat mai. Però un dels motius principals que nosaltres no pagàvem en els proveïdors era perquè hi havia entitats, hi havia institucions, hi havia particulars que tampoc no ens pagaven nosaltres. Nosaltres, el que són les entitats, el que són els particulars, a través d'aquest ajuntament ja les podem estar, ja sigui amb un recàrrec, ja sigui amb una notificació. El que passa és que hi ha una gestió que aquesta pràcticament només pot fer es balla o s'equip de govern, i és demanar a les institucions supramunicipals, en aquest cas en el Consell de Mallorca i en el govern de Balear, que ens paguin el que ens deuen, perquè d'aquesta manera nosaltres podrem pagar també a les persones que devem. És una proposta molt clara, és una proposta molt precisa i jo crec, en tots els meus respectes, que el Partit Popular votarà a favor. Però també li vull dir que no basta que voti a favor. Jo crec que a més de votar a favor, després el que s'ha de fer és fer la feina d'anar, de xerrar en cada un dels departaments, en cada una de les conselleries, en cada una de les direccions generals, perquè de la mateixa manera que els proveïdors tenen necessitats i de la mateixa manera que l'Ajuntament té necessitats, pues també s'ha de donar a entendre
que el Consell i el Govern estan per complir en sols seus deures, que és pues pagar el que realment deben en aquesta administració local, perquè així en aquest moment se van comprometre. Per això, senyor Balda, nosaltres, que no podria ser d'altra manera, donarem suport en aquesta moció, perquè molta gent encertada, i el més dic el que em sap greu una vegada més que l'oposició dugui aquesta moció, perquè si el millor el Partit Popular i els que ens governen haguessin fet la feina amb una dedicació clara, precisa i concreta, el millor avui ja tindríem tots aquests topes i no em portaria que més s'enduï aquesta moció. Moltes gràcies, senyor Balda. Gràcies, senyor Comas. Clar, tenim... La moció es mostra. Perquè no tenen la informació. Aquest Ajuntament és una caixa de sorpreses. Cada dia vas coneguent coses noves. Primer de tot, perquè juguen tots en els mateixos números, que jo crec que això correspon. Jo he quedat sorprès perquè, clar, a Pedrona li vaig demanar la relació de deute que teníem amb el seu Consell i amb el seu Govern. A Pedrona, que tot el coneixeran, me va passar un llistat, però he volgut acudir a l'interventor, que depèn de l'interventor a Pedrona, i que elaboràs un informe exactament de quin és el deute del Govern i el Consell en l'Ajuntament de la Pobla. I perquè tots juguem amb les mateixes dades, convé que sapiguem que el deute del Govern en l'Ajuntament de la Pobla és d'1.693.000 €. I el deute del Consell és de 287.000 € en números grossos. Fins aquí jo crec que tot podem coincidir, perquè és informe d'interventor, per obtenir disposició vostra, intervenció, per poder la volta. Jo pensava era manco, també ho dic i ho reconec. Però ara anem a la part política, que crec que molt motiva el que és el tractament de la moció que tenim a davant. Quan tu mires aquest deute, li dic a l'interventor, interventor, ara vull que me digui exactament què és el que correspon a la passada legislatura, van de dia 11 de juny, que mos hauria d'haver pagat el Govern i el Consell, i què és el que s'hauria d'haver pagat després de dia 11 de juny. Per cada qual jo crec que assumir les responsabilitats polítiques que li pertoquen. Perquè tots sabem que qui governava abans de dia 11 de juny no era el Partit Popular, sinó que eren diferents grups que avui estan representats políticament a l'Ajuntament. Bueno, la sorpresa és grossa. La sorpresa és grossa perquè per part del Govern, de l'any 2009, de l'any 2009, avui estem xerrant de dir 21 de desembre del 2011, el Govern, l'Ajuntament li deu 173.000 €. I el Consell li deu 6.000 €. De l'any 2010, el Govern li deu a l'Ajuntament 378.000 €. Estic redondejant, eh? I el Consell li deu 129.000 €. És a dir, la friolera del 2010 només de 507.000 €. I després podem discutir l'any 2011. 11 de juny hi ha un equip de Govern i 11 de juny després n'hi ha un altre. Però jo crec que aquestes xifres ja són orientatives exactament de l'oportunisme que estem davant aquesta moció. Perquè si realment, després li dic a l'interventor, interventor, ara me posi aquest informe, abans de dia 11 de juny, a 2011, i després d'11 de juny. D'aquest, 1.980.000 € que mor davant Consell i Govern, d'ençà que vam entrar 11 de juny, en aquest equip de Govern, a poc gran li pertoquen 18.965. L'informe d'intervenció està a disposició de grups. I el interventor, no és meu. Clar, jo me demano. Exactament, si abans de dia 11 de juny, que hi havia un altre equip de Govern, s'hagués fet la feina que corresponia, i el ponent d'aquesta moció, vull recordar que era regidor d'Economia, bàsicament no hauríem de reclamar res avui. A mi exactament, quin compte me voleu passar?
però com heu deixat és un pan patacol, que és diferent. I s'haurà d'assumir i s'haurà d'afrontar. Que és la voluntat que hem expressat fins a dia d'avui. Però no hi veig un sentit a voler fer aquesta proposta sabent que el 98% del deute que tenen aquestes dues administracions de quan governaven vostès. La veritat és que me sembla esperpèntic cercar un oportunisme polític a través d'una moció com aquesta. Que és posada la primera part de l'argumentació de l'expertiu. Senyor Socias. Sí, és que vostè va dit de cine. Va dit de cine. Queda exposada l'argumentació del Partit Popular. No antes que vostès es valen encara. No, del Partit Popular, que ha de fer l'exposició. Jo no faig aquesta moció en el Partit Popular. Jo faig la moció en el Batla. Hombre, però sí, acaba de dir exactament el que no havia dit mai. Això és l'exposició del Partit Popular. I això què vol dir, senyor Batla? El que li he de dir, senyor president del Partit Popular, no ens estima més que m'he de dir que vostè, perquè després del que ha dit no sé què li he de dir. Què vol dir? Que com que vostè va entrar dia 11 de juny, els projectes fets per l'anterior legislatura no li correspon a vostè cobrar-lo. A on sabim mai, això? I vostè, quan va prometre els càrrecs, que el va jurar, no me'n record, sap el que va prometre i el que va jurar. Ha jurat. Perquè acaba de dir que només va prometre defensar el Partit Popular. Cosa que m'apareix impropi d'un home de la seva altura. Esper que rectifiqui, perquè el que ha dit no és que sigui perpèntic, és que és fastigós, políticament. No? Políticament. Miri, jo li explicaré una cosa, per si no l'han explicat encara. Quan tu fas un projecte, tu, així com vas desenvolupant el projecte, el justifiques a Palma i Palma el te paga. I quan tu tens això en marxa, per exemple, el PPB, que és una cosa aprovada cada any, a nosaltres m'ho donaven 124.000 euros. I quan els m'ho donaven? En el juny, en juliol, el cany en el maig, això com es pagava. La subvenció d'immigració de 83.000 euros, no, de 80.300, disculpi, no, tot la cobràvem a dins el primer quatrimestre de l'any en curs. I així li podria anar referint a subvencions i projectes que fa aquest Ajuntament. La seva tasca, li ha dit molt bé el senyor Comas, perquè ell també en fa molta d'aquesta feina, però jo també en fa una part, modestament parlant, era telefonar a Palma, anar a veure les conselleries i, entre d'una manera col·loquial, estirar les hores en els responsables perquè mos fessin efectiu el que mos devia, perquè nosaltres també hem un problema de tesoreria. I molts de les conselleries, començant pel president, era del meu partit polític, però li puc donar fe, li puc donar la meva paraula de no, que telefonàvem, fèiem gestions i enviàvem cartes, perquè aquí hi ha registre de sortida. Però que aquí, senyor Batla, resulta que vostè dia 20 de juny del 2011, quan mos va reunir la primera vegada, mos va enviar un estat, mos va donar un estat d'execució d'ingressos. Feu, dia 20 de juny, que evidentment era el que hi havia abans. I quan me dona vostè un altre estat d'execució, i han passat 4 mesos i mig, o 5, no, 5 mesos i mig, però no dir 6, de 20 de juny a 21 de desembre, són 6 mesos, mig any, resulta que el capítol d'ingressos està igual. Evidentment, poden fer una cosa. Jo no tinc cap inconvenient. Si vostè me vol contratar d'assessor perquè faci les gestions amb Palma, perquè li paguin, ho puc intentar fer. Però aquesta feina, com comprendrà vostè, que molt bé se li ha dit, que li correspon a vostè. I diu, però que això és vostre, això? No, no, nostre. Això és de tots. No sigui tan sectari. No és propi de vostre, això. És vostre, ja? La veritat, crec que les darreres paraules l'han traït. Mira, jo li posaré un exemple molt clar, que era la peatonització. La peatonització teníem un problema, que era que quan, i seré molt breu, quan se va firmar el préstec
el regidor anterior de Hisenda del PP i amic de tot, Antoni Serracomes, va trobar oportú només fer préstec si eren de 10 anys en 9 anualitats, perquè una se suposava que s'havia de cobrar mentre s'executava una part abans de firmar el préstec. Aquests 232.000 euros mos van quedar penjats i el senyor Comas i jo van nomenar a les conselleries necessàries, que en aquest cas és de comerç, a Santa Paulana, a Sebastià Reixac, perquè mos pagàs 232.000 euros que no estaven dins del conveni i els van cobrar i van poder pagar. I jo que havia de dir, ah no, això, jo cobraré Antoni Pepi. No, home, no confongui responsabilitats, senyor Valda. Vostè té una obligació com a Valda, que ha d'intentar que aquest 1.980.000 euros, perquè vostè també pot entendre que la meva emoció, jo li poso un etcètera per no entrar en quantitats petites, perquè si no hagués estat o més engorrós o lento, vostè té l'obligació de dir al senyor José Ramón i a la senyora María Salón d'Espanya que li paguin aquest dos mes per pagar vostè. Però si vostè dubta d'això, crec que posa en entredit la seva funció. I quan dic a vostè, ho faig extensiu a tot el seu equip de govern. Evidentment, jo m'agradaria que no s'amagui i no faci més de qualque manera, de tortuga, i s'amagui dins la closca, tregui el cap i digui que en això ho farà. I una altra cosa també hauria estat bé, senyor Valda, que és que quan vostè fa aquesta reunió no és tan important per dir que hi devia un tant de dos més, tampoc hauria estat malament dir que també es veuré que mos devien 2 milions d'euros i 1.200.000 que també va ser una gestió que nosaltres no vam poder acabar des tres solars de Campel Blanc. I ja són 3.200.000 euros que disposa de dir vostè. I evidentment, si tingués aquest dos ben en tesoreria, no parlaríem de lo que estem parlant. Per tant, la seva funció, i m'ho permeti amb un to totalment cordial, és reclamar això. Avagui fet, en Mates, en Antic, o qui sigui, en Joan Comas, en Toni Serra, en Lluís Socies, com a darrer extrem. Això és segur, això és una barra. Si vostè confon aquests termes, crec que fonamentalment confon quina és la seva funció. Gràcies. Gràcies, senyor Socies, senyora Vidal. Gràcies. Bé, com bé ha dit el senyor Lluís, ha comentat vostè primer que això és una, bé dir, que és una herència que ve 1.900.000 de la legislatura passada. Jo m'imagino que era el 2007, quan varen entrar el pacte que hi va haver, suposo que hi va haver un deute, crec que tampoc el Partit Popular no ho havia pagat tot, i crec que en aquest moment la gent que, com ha dit el Lluís, varen anar a reclamar el que li devien. Això ja no té, jo per jo tampoc no se tracta de color polític, ni qui mana, si PP o PSOE, o no, si no se tracta de reclamar un dos pes que mos pertoquin, sense dir si eren si tocava demanar-los un o l'altre, com li ha dit molt bé el senyor Lluís, la seva obligació és demanar aquest dos pes i que faci que els demors paguin el més aviat possible per bé del poble, no per res més. Això és el que li vull dir. Gràcies, senyora Vidal. Senyor Capó. Sí, moltes gràcies. Sí, nosaltres també ens sorprèn molt la intervenció del Valda del Partit Popular. Ens sorprèn perquè en primer lloc, infla la partida de deute, infla, suposo que constantment, i té factures d'això, 1.980.000 euros, que casualment són els 2 milions aproximadament que els falta per quadrar el pressupost, segons notícies. Molt sorprèn perquè no recolza aquesta proposta. No recolza aquesta proposta que, repeteix, som del pes del poble. No ho entenem. Ja me pensava que aquest punt duraria 12 segons i mig i veig que no du camí d'això. S'escuda en el govern anterior per dir que des de 11 de juny només hi ha un deute de 18.900 euros. Jo no sé si això és poca feina que ha feta, perquè pagar el govern i el Consell paga poc. Per tant, no sé si és poca feina o si és
dir borrón i cuenta nueva a partir del 3 de juny. No ho entenc. Jo penso que es balda totes les conseqüències. Aquests 1.980.000 euros els demostren a tots, i hi ha aquest senyor com es balda, o hi ha vist qui hi ha dit. Els demostren, els reclami, són nostres. Esperpèntic, diu que és esperpèntic. És un deute no és esperpèntic. El reclami, per favor, i que em diguin és vot, perquè sabeu, pareix a ser que votarem en contra. Sincerament, mos pensàvem que votaria a favor. Moltes gràcies. Sí, gràcies, senyor Capó, senyor Tomàs. Moltes gràcies, senyor Balda. Jo el primer que li diré, senyor Josep Capó, a vostè li sorprèn, però jo no me sorprèn. Jo li diré perquè no me sorprèn. Perquè no s'han llegit la proposta, ara resulta que no miren per els interessos d'aquest poble. La proposta, independent de lo que és l'exposició abans, simplement diu que està en el govern i en el Consell acabant el que mos deuen, no diu res més. Però després, jo li diré, nosaltres quan vàrem entrar, com vostès, vàrem trobar un proveedor que no havien cobrat, poden discutir políticament, no tenim cap problema, vostès han entrat i han trobat un proveedor que no han cobrat, en aquest cas hem de dir que vostès han trobat a veure més candidat a pagar que no el que varen trobar nosaltres, encara que nosaltres varen trobar un deute més elevat que el que heu trobat vosaltres. I resulta que han passat 6 mesos i dona la impressió, senyor Balda, que vostè està a l'oposició. I està a l'oposició, li diré per què dona la impressió que està a l'oposició. Perquè resulta que diu, mos a nosaltres, mos fa menys, diguem, quin patacol ha estat la paraula exacta, un bon patacol que li han deixat. Jo si mon pare, que es viu, i mon mare també, el dia que no hi siguin, me deixen un patacol que he d'anar a cobrar 2 milions d'euros, bueno, jo encara seré capaç de fer-lo ressuscitar. Vostè no pot dir un patacol a qui bon hi ha un deute que la gent té amb aquest ajuntament? Això, és que aquesta paraula, és a dir, vostè m'ho recrimina en aquest moment perquè en el seu moment hi havia institucions que no van convèncer els seus deutes. Però vostè sap que nosaltres abans d'entrar vam reclamar a la conselleria corresponent per rescabalar en el centre de dia un 100.000 euros. Vostè sap les gestions que vam fer el senyor Lluís Socies i jo per cobrar de la conselleria d'obres públiques un 300.000 euros que no ens volíem pagar perquè ja havia passat el termini i nosaltres les reclamàvem perquè mos hi havíem de ferrar de qualque manera. O de la conselleria de comerç. Nosaltres, en la majoria de gent exceptuant la conselleria d'immigració, que no era del PSOE, quan anàvem allà amb la cara ben alta i reclamàvem o lluitàvem per els interessos d'aquest ajuntament. Ara resulta que vostè mos diu que és una moció oportunista perquè ja tot ve de l'any 2009, de l'any 2010 i com a normal de l'any 2011. Però no, és oportunista, no és un patacol. Per circumstàncies que tampoc no venen, si nosaltres haguéssim continuat governant i hagués hagut a Palma el govern que hi hagués hagut, nosaltres haguéssim anat a reclamar que tot ves que no podria ser d'altra manera. Però vostè, en aquest sentit, li sap greu que mos diguin això, perquè ara vostè no vol fer la feina davant dels seus amics de Palma perquè no mos paguin. Jo crec, el primer de tot, és s'hauria de mirar aquesta moció, l'hauria de llegir ben llegida i hauria de veure el que demana aquesta moció. En lo segon, actuï com a balla, actuï com a equip de govern i facin la seva feina, que és defensar els interessos de tots els pobles i pobleres i no criticar tant, en aquest cas a l'oposició, on els que governaven abans, perquè han deixat un patacol. No és cap patacol, és una vitriola, és una circumstància.